Benvinguts a Sons en el Temps. Avui dedicarem aquesta estona a parlar del concert que oferirà el Cor de Cambra de Granollers i l'Orquestra Simfònica del Vallès el 25 de febrer, on interpretaran el Rèquiem de Wolfgang Amadeus Mozart. I estem aquí, doncs, un servidor, l'Oriol Padró, i la Laia Saperes. Què tal, Laia? Molt bé, Oriol. Aquí estem. Amb ganes d'escoltar Mozart o què? Amb ganes de començar aquest episodi que, escolta, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, el Rèquiem de Mozart és una d'aquelles obres que ja n'hem parlat en algun altre episodi, no? Forma part del gran llegat de la clàssica, del cànon, de com en vulguis dir, però vaja, és que és fantàstica, no? Tot un repte, perquè jo en realitat m'estic plantejant i qüestionant què podem dir tu i jo que no s'hagi dit abans del Rèquiem de Mozart. Ja tens raó, segurament res, però bueno, direm la nostra, tu. Per treure-li una mica de transcendència abans de començar. Sí, clar, parlar d'un Rèquiem, i el Rèquiem de Mozart, que de fet és molt conegut, sempre fa com que ens hem de posar serios, no? Sí, és música solemne, és una missa per difunts i per tant doncs, entrem en un terreny molt profund. Abans d'endinsar-nos en aquest episodi, doncs us recordem també que tota la informació del concert de la temporada i si voleu recuperar el primer episodi en el que ja parlàvem de Mozart i del cànon i de temes en relació també a la proposta d'avui, doncs podeu entrar a la web del Teatre Auditori de Granollers i podeu xafardejar les xarxes socials. Exacte, si entreu a teatreauditorigranollers.cat trobareu aquest episodi que deies, Laia, i tots els altres. I tant. I ja moltes portem uns quants. Exacte. I també recordeu que en aquest mateix espai us hi pengem també propostes relacionades amb el que expliquem o que permeten ampliar informació. Bé, les coses que se'ns van acudint mentre xerrem aquí. Doncs escolta, jo d'entrada, no sé, pensar en el Rèquiem hi ha com aquesta sensació de parem-ho tot, escoltem, no? És una obra que sobrepassa. Doncs sí, és una obra que, com dèiem, és coneguda per tothom, que hi ha molts mites al darrere, però bé, potser no està de més contextualitzar-la una miqueta, no? Ben vist. És l'última obra de Mozart, va ser escrita el 1791, l'any que va morir. Sí, justament l'estava escrivint mentre també estava escrivint La flauta màgica, així com la Clemenza di Tito. Vol dir que ell tenia una producció molt activa. Jo crec que potser el que ell no s'imaginava és que amb tan sols 35 anys d'edat, doncs en el moment que escrivia una missa per difunts, ell en seria el difunt. Gairebé el destinatari, no? Total. Sí. A veure, no sé, situem-nos una mica més en el context. Vinga, com se li va acudir a Mozart això d'escriure una missa de difunts? Jo potser abans de res, potser ja demanaria a tots els oients que enceguin una espelma i anem a fer aquest exercici perquè anem a entrar en terrenys ja una mica transcendents. Va, doncs sí, poseu pausa, enceneu l'espelma i seguim. I poseu play altre cop. Potser alguns heu vist la pel·lícula Amadeus, que revisa més o menys la vida de Mozart. Dic més o menys perquè no us creieu que allò és molt històric, però bé, sí, l'explica una miqueta. En la pel·lícula surt com un estrany personatge misteriós amb una màscara, que no sabem qui és, li encarrega aquesta missa de Rèquiem a Mozart. Què en sabem avui en dia d'aquest personatge? Doncs potser d'entrada deixem davant del cine i aquesta fabulació que s'ha creat col·lectiva, no? Darrere doncs, d'aquest encàrrec, perquè el que sí que se sap doncs, és que no va ser Salieri, sinó que un tal Franz von Walsbeck, o alguna així. Walsbeck, perdoneu, torno a dir, Franz von Walsbeck, ara, la pronúncia alemana l'he millorat una mica,
Doncs d'alguna manera ell va patir la mort de la seva dona i va voler fer un encàrrec musical doncs, per homenatjar-la. I d'aquí aquest encàrrec a Mozart que pel que sembla va costar uns 225 florins. Que això, el canvi, quan és? Si les nostres cerques no ens fallen, diu que són uns 4.000 euros. Bueno, és un no sé si és un sou just o no per una obra com aquesta, com tal, no? però bé, és un bon ingrés així de cop i volta, no? Exacte, i en tot cas és una dada històrica que no està de més. També imaginar que amb tot el que estàvem dient, que tota aquesta recreació al voltant del Rèquiem de Mozart, doncs al final sí que és veritat que hi ha una part de la musicologia, de la investigació i de com tota la informació que ens ha arribat, podríem dir, doncs, a través dels tractats, a través de les seves cartes, no? Del propi Mozart, com es dirigia amb la Constança, a la seva dona, els últims anys de vida, doncs també és el que dona aquesta informació certa, fiable, i de la que dia d'avui doncs en sabem tot això, no? Sí, és una cosa que també doncs, ens agrada recordar, que ja quan escoltem aquestes músiques de temps llunyans, no hem d'oblidar que darrere hi ha una feina de recerca de molta gent, dels propis músics, dels musicòlegs, dels historiadors, bé, de la gent, de tota la gent que fa que puguem entendre de la nostra manera aquesta música que, evidentment, en el seu moment l'entenien d'una altra manera, perquè era una altra època i tenia una altra funció. Sí, segurament això ens ajuda doncs, a imaginar doncs, aquest Mozart, aquesta persona que segurament doncs, potser avui se li diria un personatge d'altes capacitats, no? Una persona que, com ell mateix explicava, doncs, en una última etapa de vida estava doncs, afectat, no? O tenia aquesta vulnerabilitat emocional que ell mateix n'era conscient i que transitava, no? Entre la vida i la mort, ja. Sí, perquè el pobre sembla que això se li van acumular una mica els problemes econòmics, que llavors aquest encàrrec sobtat doncs, li va venir com molt bé, però llavors va tenir la pega de posar-se malalt. Aquest desenllaç. Exacte, i acabar malament. De fet, també és sabut, no?, que el Rèquiem de Mozart, en certa manera, no és només de Mozart, sinó que no el va poder acabar ell directament, sinó que ja quan estava malalt, el seu alumne, el seu deixeble, Süssmayer, el va estar ajudant, ell li dictava com ho volia, li donava indicacions de cap on volia anar, i una mica amb aquesta informació va ser ell, de fet, qui va realment acabar la feina. Amb tot això, doncs, un cop més es trenca aquest mite de que qui escrivia era Salieri, no? Als peus del llit. Això a les pel·lícules. Mentre ell passava que de fet aquesta mala relació entre Mozart i Salieri de la pel·lícula també és mentida. Exacte. Sí, estem aquí trencant tot allò que sabíem del Rèquiem, no? Aquest context, doncs res. De fet, sí que els experts sí que diuen doncs, que en el Rèquiem, com que ell no deixava de ser una primera missa de difunts, i és per això que també s'hi poden escoltar doncs, aquesta manera de fer compositiva molt barroca, no? És a dir, hi ha referències fins i tot, crec que compositors, sigui Bach, sigui Händel, però i també doncs, la manera com tracta les veus, no? Sigui perquè hi ha un contrapunt, a moments hi ha fuga, és a dir, tot d'elements que ja sembla que fossin doncs, una mica més antiquats a l'època que ell vivia. Sí, de fet és curiós això, no? Vull dir que sí que dona la sensació una mica, això també no sé d'on ho he tret, però en algun lloc ho he llegit o ho he sentit a dir, algú que en sabia més que jo, segur, que hi ha una mica aquesta cosa, no?, en el classicisme, que es desenvolupa un estil i una manera de fer més associada al món civil, al món no religiós, als actes socials o una música intel·lectual, no?, amb els quartets de corda,
una manera de fer allunyada, potser, de l'Església, potser en paral·lel amb aquesta il·lustració i amb aquest racionalisme que es va desenvolupant durant l'època, mentre que, en canvi, la música religiosa una mica doncs, encara manté unes formes antiquades, diguéssim, una mica per allò religiós, fem encara servir en certa manera la música dels avis, no? Més la tradició. Sí, que també s'associava més a això, a l'Església. Total, i en aquest sentit jo afegiria també que l'ús de la tonalitat també havia sigut un dels grans temes barrocs, no? És a dir, intentar trobar a partir de tot el que era la teoria dels efectes, doncs, de quina manera cada tonalitat responia a unes emocions a unes altres, i doncs, com en aquest sentit, evidentment el Requiem està escrit en una tonalitat menor i que respon doncs, a aquesta búsqueda que va més enllà, no? Que també ajuda a fer aquest traspàs o aquesta transcendència perquè la música arribi i ens perquè, a veure, has dit coses ara, has dit moltes coses molt interessants, però que potser s'han d'aclarir, perquè no sé si tothom ho entén, això. La teoria dels efectes, entenem afectes, no? Exacte, escrit en va. En va, perquè ve de l'italià affetti, no? Que fa referència als sentiments. Exacte. Ho dic bé? I era al final la cerca de com la música, en funció de quina tonalitat estava escrita, doncs pretenia exaltar o pretenia expressar unes emocions o unes altres en funció d'aquesta tonalitat. Sovint les tonalitats majors doncs, són molt més associades a l'alegria, no? A la vitalitat, mentre que les tonalitats menors no són així. I fins i tot els instruments de l'època doncs hi ha una sèrie de tonalitats amb les que no es podia tocar, perquè realment l'instrument encara no ho permetia. Vull dir que hi havia realment un perquè darrere com s'escriu la música, no? I cada una de les tonalitats sonava diferent. Això he anat bastant més enrere. Ens anem molt enrere ara, sí, d'això ve del barroc. Sí, ens anem enrere, però sí que és veritat que potser doncs, tornant a aquesta concepció d'un Requiem, doncs, utilitzar re menor també té un perquè. No és gratuït, està clar. Exacte. Sí. No deixa de ser molt interessant, però que una cosa que a nosaltres ens sembla molt òbvia, que és que si tu vols transmetre una determinada emoció o sensació, o sigui, més que transmetre, tu vols generar una determinada emoció en el públic, doncs has de fer una música o una altra, i hi ha uns recursos per fer-ho, i són això, la tonalitat, el ritme, hi ha 1000 coses que pots tenir en compte. Sembla com que és una cosa molt òbvia, no? Com intuïtiva, i bé, potser no ho és tant. Vull dir, per això hi va haver tot de gent al segle XVII i al segle XVI que va anar-hi pensant en això, no? Sí, de fet, mira, una recomanació que podem fer avui des d'aquest podcast és que per entendre realment ja a nivell més doncs, de com els músics interpreten i quins criteris es fan servir darrere, això està escrit, ens ha arribat a dia d'avui, i de fet en aquest context en el que Mozart sí que ell doncs, ho va llegir, se sap doncs, que el tractat, per exemple, del seu pare, Leopold Mozart, el tractat de Carl Philipp Emanuel Bach, un dels fills de Bach, i fins i tot el tractat de Quants, dediquen capítols en el que tu realment com a lector dia d'avui doncs, et planteja tot això, no? De com fer arribar la música, com expressar-la i de quina manera doncs, cada instrument ho provoca. Després, en tot cas, tot i que ara estem parlant d'una obra una mica més tardana, estic segura que en la manera de crear aquesta obra, doncs Mozart tot això ho tenia present, segur. Segurament, i a més és això, imagino que és una època en la que això formava més part de la cultura general, diguéssim, d'una persona amb estudis. Com a músic. Sí, i fins i tot sense ser músic, jo crec, no? Potser. Vull dir que possiblement són uns codis que estaven més en la ment de les persones. No ho sé, m'ho estic inventant, Potser no. No, segurament sí, formava part més del... La manera de pensar de l'època. Sí, això sí, però i a part jo també afegiria que els músics com a tal no només era una destresa i una habilitat en aquell instrument, sinó que tu la manera com podies entendre, saber d'harmonia, de composició, de contrapunt, és a dir, darrere hi havia tot una profunditat que avui en dia... Hi ha una vessant molt intel·lectual, Molt intel·lectual, sí. Avui en dia potser hi és menys, vols dir.
Sí, o està més especificada i per tant no és una cosa que formi part del global, no? Ja, això és una cosa, sí, perquè potser també és veritat que hem anat tendint al llarg de la història, no?, a especialitzar molt les disciplines artístiques, no? És a dir, tu ets músic, saps tocar un instrument i prou. I si ets ballarí, saps ballar i prou. I si ets pintor, saps pintar i prou. Mentre que un s'imagina els artistes de fa 200 anys, diguem, com menys inquietes, no? Vull dir, com una persona que llegeix, que té contacte amb altres artistes, no? Que es trobaven cada tarda segur en el cafè de no sé quin, de Salzburg, i es trobaven músics, pintors, actors, escriptors, i intercanviaven idees, no? Que és el que al final enriqueix. Segurament a dia d'avui sabem altres coses també. Sí. Que... No dic que sigui millor ni pitjor, no dic que... No, vull dir, mira... I tant. Jo ara estava plantejant-me, Oriol, si per exemple féssim una enquesta a través de xarxes socials i preguntéssim als oients quina obra musical t'enduries a una illa deserta, m'agradaria saber realment quanta gent doncs potser respondria Requiem, no? Potser respondria alguna obra de Mozart. És a dir, que són obres que sobrepassen, no? Sí, clar, és el que dèiem, són com un mite, són com una... Està clar que és un referent de la cultura occidental, no? Vull dir que, si només me'n puc endur una... Bé, és possible que aquesta estigués a la llista, segurament, per molta gent, sí. I per què no deixen de ser obres... Jo no sé si m'enduria aquesta. No, més enllà de l'anècdota i de que cadascú què s'enduria. Per sort ens enduríem un petit aparell on hi cabria moltíssima mòbil, música. No val. Però sí que és veritat que són obres que demanen... O sigui, que provoquen, no? Que tenen una resposta pel qui l'escolta, doncs molt profunda, molt transcendent, que una mica sí que sobrepassa. És perquè és música religiosa que passa això? Mira, què en penses? Jo de fet he pensat que la que m'enduria en una illa deserta, personalment, potser és la Passió segons Sant Mateu de Bach, que també és una gran obra religiosa, i que, com dèiem abans, no? Vull dir, evidentment són diferents, però potser sí que el fet de que sigui música religiosa toca alguna fibra dintre nostra, siguem o no persones creients, però bé, en tot cas està clar que el compositor sabia quin botó havia d'apretar per connectar amb alguna part humana innata que tenim tots, o bé, no sé si és innata o adquirida, és igual, però una cosa que forma part de nosaltres, no? Segurament, neurològicament, crec que, no, dic en sentit de que també es creen una sèrie de connexions, no? És a dir, em sembla que també hi ha una resposta física en el cos, a la ment, més enllà això, si és fe, si és religió, si és simplement el gaudi de que et connecta a l'obra, però que tot això hi és present quan sentim aquestes obres, oi? Absolutament. Mira, jo tinc una recomanació també. Hi ha un llibre, que ara, mentre parlo, estic buscant com l'autora, que no me'n recordo. El llibre es titula La gran transformació i l'autora Karen Armstrong. Això, i el deixarem penjat al web també. Vale. És un llibre que, he de confessar que no m'he llegit sencer perquè és dens i difícil, que fa un repàs a la història de les grans religions. Però hi ha el pròleg, que sí que me l'he llegit i em va agradar molt, defineix aquesta experiència religiosa com el moment en què l'individu viu intensament la seva condició humana. És a dir, és aquest punt que hem dit alguna vegada que la música ens permet connectar, no? No connectes amb una persona que està tocant o és igual amb una orquestra, connectes amb alguna més gran i potser és que connectes amb la teva espècie, no? No ho sé. És molt d'això, però bé, em va semblar interessant la idea i potser crec que són aquestes grans músiques, potser toquen aquest punt, no? Aconsegueixen fer-te... Sí, sortir del jo i aquí, o jo i els músics i prou, sinó anar una mica més enllà i... T'allunyen del teu individualisme, no? En certa manera.
Potser, Oriol, però, tornant al 2021, jo apagaria les espelmes i també els explicaria als oients que el Rèquiem que podrem gaudir doncs, al Teatre Auditori també és una proposta una mica diferent, perquè no és un Rèquiem en un context religiós, perquè aquesta obra en realitat no sé si mai s'ha escoltat en un context de missa com a tal, a dia d'avui. Ah, bueno, a dia d'avui segur que no. Això, perdona. Sí. A dia d'avui. Sí, clar, no deixem de dir que quan parlem d'un Rèquiem, potser no tothom ho té clar, però és una missa de Rèquiem, és a dir, una missa de morts, una missa de difunts, i per tant està pensada per ser cantat durant una litúrgia, una cerimònia religiosa. Però evidentment al Teatre Auditori de Granollers, com a tot arreu on s'interpreta avui en dia el Rèquiem, doncs es farà un concert. El que passa que sí, no serà un concert i prou, no? No hi haurà només uns músics tocant i un cor cantant, sinó que passaran més coses sobre l'escenari. De fet, crec que és la Maria Rovira, una coreògrafa, ballarina, que ha fet doncs, la posada en escena de tot aquest muntatge entorn al Rèquiem i que per tant ens fa una proposta doncs, molt des d'una mirada, una nova perspectiva i que realment per mi també és l'èxit de que a dia d'avui aquestes obres no, segueixin sonant amb la força i tota la vitalitat que tenen i alhora doncs, entenent-les des d'un nou llenguatge, perquè m'imagino veure ballar Mozart, no? Imaginar el moviment afegit en una cosa tan bonica i... És diferent, si més no, del que estem habituats i segur que està fet amb bon gust i criteri, per tant segur que gaudirem. Deixa'm comentar encara una altra cosa sobre, que ho hem dit així molt de passada, en aquest concert, qui actua és el cor qui canta, vull dir, és el cor de cambra de Granollers, però l'orquestra, en aquest cas, no és l'orquestra resident al Teatre Auditori de Granollers, és l'Orquestra Simfònica del Vallès, que també doncs, volia comentar que és un projecte musical ja de fa molts anys que per mi mereix un gran respecte, no? És l'altra gran orquestra simfònica de Catalunya o si més no de fora de Barcelona, no? Vull dir que sembla que a vegades només quan parlem d'orquestres grans capaces de fer repertori sinfònic o bé, muntatges molt grans, només existeixi l'OBC o l'Orquestra del Liceu i bé, doncs tenim aquest projecte que a més és interessant perquè també funciona com a cooperativa, en fi, i que fan realment molta feina per portar la música a tot Catalunya i bé, crec que valia la pena comentar-ho. Una bona oportunitat doncs, per veure'ls a la ciutat i per veure doncs, aquesta quantitat de persones implicades en aquest projecte que segurament també no, demana un esforç en assajos, en infraestructura, amb tot plegat, sí. Doncs esperem poder gaudir tots plegats d'aquest Rèquiem de Mozart, que sempre és un gust. I sigui en mitologia o en realitat, us animem a anar al concert. Ens hi veiem. Adéu. Adéu.